quando sou feliz. Moklas me vazareus, como grande velho Rula. E alto, forte e e cada dia diferente, sempre uma outra gente ganas a nascer afora. Cada dia uma senhora, sempre diferente ganas de volar. E quando se caixinha eu treco o melhor que a mim. Aquesta cançó, El Roure, obre el teu nou treball, Forn de Pa, cada dia diferent, sempre una altra gent, ganes d'anar-se'n fora, ganes de volar, dius la seva lletra. Aquest és el sentit últim de la vida? Sí, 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 i tant. Sempre em trobo a gust anant a un lloc que no conec, no? Tenia moltes ganes de treure un disco per tornar a la carretera amb la banda. Aquesta cançó vaig composar-la a la Caixerola i és una cançó, un folk que si rigui folk molt, molt rural, parlant d'aquesta idea surrealista d'un roure caminant per voltant per la ciutat i tal, perquè em trobava molt, molt com un roure, perquè caminant per el bosc i quan arribava a la ciutat, venia a Barcelona, baixava i tenia els cabells plens de fulles i tal, perquè caminava per els arbres, sempre quedava enganxat moltes coses i tal. I amb això la idea del roure caminant i jo mateix com tal roure, no? Pues d'això va sortir. En un altre tema demanes una mica més de bossa nova, dius más bombones i menos bombes. Et queixes també de tanta cosa lletja, de tanta hipocresia. Quina és la teva llista particular, que de fet és com es diu aquesta cançó? La llista seria de coses petites i fàcils, vitals i coses que a vegades són només necessàries per un mateix, no? Que és deixar que la llum entri a la casa seva, no? Com a la teva vida, no? Obrir les finestres, deixar que s'aregi les coses, no? Que entri un aire nou, treballar amb gent nova. La llista pot ser infinita, no? Pot ser, cadascú crec que té la seva. L'amistat, sobretot les coses, la salut. I aquestes dues coses són fonamentals a l'amor. I van les tres molt lligades ja, no? I després les altres perden molt d'importància amb aquestes tres. Aquest treball suposa un canvi respecte a la teva trajectòria anterior. Aquí no hi trobem, per exemple, electrònica, però en canvi, quins altres ritmes han agafat protagonisme? Traiem tot el que... els accessoris i desconstruïm una miqueta la bossa, desconstruïm el samba, desconstruïm el reggae i l'ska i ho posem en la seva mínima expressió de bellesa, no? És una mica el que hem fet, treure coses i deixar l'essència del ritme. Està el samba, està la bossa, que també ja hi era en els discos anteriors. L'electrònica ha desaparegut, però s'afegeix als sons de la trompeta, la guitarra, l'harmonia i la producció de la guitarra, els sons acústics de la guitarra d'en Cesc Pasqual és més evident i se nota molt l'aportació del Sanji, del Xavier de Salut, de l'Eix Morera, de les veus, de la Laureta Tit, de la Tamara i tal, i la producció del Pep Lladó, no? Que dona aquest luxe d'envoltori, mas que sembla minimal, no? Però en essència és semblant. Com canvia això, els directes? El disc guanya en presentar-lo en petit format? Sí, sí. El guai de presentar-la així és que les cançons petites funcionen bé. En directe és una guitarra que fa els baixos, el mateix guitarrista, el mateix Cesc, el Sanji i la percussió i el Xavi de la Salut, bateria i trompet, flughorn, i jo a la veu. Nosaltres quatre podem tocar tant per a 1.000, 2.000 o 50.000 persones, un escenari gran, amb potència de so, amb uns llocs petits sense tanta potència de so, no? El que trobarem és un concert més acústic, però no per allò més fluixet, no? Diem, no, pot sonar fort també, no? Tu fa més de 20 anys que estàs establert a Barcelona, sempre s'ha dit de tu que ets un poeta del carrer, però el paisatge ha canviat molt en aquest temps. Com ho has viscut personalment?
He cambiado eu também, e a mesura que ele que andava cambiando o paisagem, eu também andava cambiando, e vejo uma coisa natural. Da vagada, bueno, as cidades andam a crescer, crescer muito e morri do exit, ou não. E eu me nada apartando uma miqueta do que era os fluxos de turismo da cidade, para ver uma certa perspectiva aqueles cambios da cidade. Bandas como Charango, ou a Pegatina, que beuen d'aquest suc que van formar pues, Ojos de Brujo, Dos Minguet, Brazuca, i aquella època. No? I jo trobo que això segueix. Igual no són els que més venen, no són els més visibles, n'hi ha els supervivents. La rumba segueix, els punks segueix, inclús els heavy metal segueix, amb aquest públic fidel que tenen. No? Jo crec que totes les músiques estan ahí. Acabem amb una altra cançó, Nastrada a la carretera, un títol que també se diu molt a la teva trajectòria. Pues sí, On the Way, Nastrada. Quem mandou dizer, não quis falar, não disse nada, que para viver é só botar eu o pé na estrada. E eu que não sabia desta solidão que tem um só na estrada. Eu fui e joguei, apostei, perdi o coração na estrada. Quem mandou dizer, não quis falar, não disse nada, que para viver é só botar o pé na estrada. E eu que não sabia desta solidão que tenho só na estrada. Eu fui e joguei, apostei, perdi o coração na estrada. Quem mandou dizer, não quis falar, não disse nada não, que para viver é só botar eu o pé na estrada. E eu que não sabia desta solidão que tenho só na estrada. Eu fui e joguei, apostei, perdi o coração na estrada. Eu fui, joguei e vim e vim a passar na estrada. Eu quero ir, eu quero ir na estrada, quem sabe essa estrada boa nos leva a Lisboa. Na estrada eu quero ir, eu quero ir, eu sou de ir e voltar. Na estrada eu quero vir a passar na estrada. Na estrada. Na estrada. Na estrada. Na estrada. Que sim, quer dizer la carretera, on the way.